En aquest videotutorial veurem com podem inserir vídeos amb una diapositiva d'una presentació multimèdia realitzada mitjançant el LibreOffice Impress. De fet, hi ha diverses maneres per tal d'inserir un vídeo amb una presentació multimèdia. Veiem-ne algunes. Per exemple, el que podem fer és adreçar-nos al menú Eines i triar l'opció Reproductor multimèdia. D'aquesta manera se'ns obre un reproductor i si ens adrecem a l'opció Obre, podem navegar pel sistema de directoris de l'ordinador fins a localitzar el vídeo que volem inserir. Hem de tenir en compte que existeixen diversos formats de vídeo i que no tots ells poden ser reproduïts pel LibreOffice Impress. Per tant, en el cas que tinguem algun vídeo que no compleixi aquests requeriments, prèviament l'haurem de transformar a un format que sigui suportat pel LibreOffice Impress. En aquest cas, seleccionarem un vídeo en format Windows Media Video, l'obrirem i ja podem visualitzar aquest vídeo en el reproductor multimèdia. Si estem segurs que és aquest el vídeo que volem inserir a la nostra presentació, fem clic a Aplicar i veiem que al cap d'un moment ja tenim el vídeo a la presentació. Tanquem el reproductor multimèdia i a través dels punts de control podem ajustar el vídeo fins a la mida que més ens interessi. Anem a veure una altra manera d'inserir un vídeo amb una diapositiva. Primer de tot crearem una nova diapositiva. Seleccionarem un format de diapositiva buida i ens adreçarem a Insereix, Àudio o Vídeo i novament a través del sistema de directoris de l'ordinador localitzarem el vídeo que volem inserir. En aquest cas triarem un vídeo en format MP4. Fem clic a Obrir, veiem que novament ja es visualitza l'espai que ocupa aquest vídeo i novament el podem ajustar a la mida de la diapositiva. Un cop fet això, reproduirem la presentació multimèdia i veurem que cada vegada que arriba a una diapositiva que conté un vídeo, aquest comença a reproduir-se. En aquest videotutorial veurem com podem inserir vídeos amb una diapositiva d'una presentació multimèdia. I això és tot!